les situacions de gol, no gol, o altrament conegut com a gol fantasma, són molt importants dintre del món del futbol. I per tant, l'equip arbitral ha de tenir una gran comunicació per poder encertar i per poder arribar a bon port. Aquí, en aquest tòpic, explicarem dues coses diferents. Una, com actuar quan disposem d'equip intercomunicador i l'altra, quan no disposem d'ell. Quan disposem d'equip intercomunicador, el que fem és tindre una comunicació fluida amb paraules curtes i breus que prèviament hem parlat entre l'equip arbitral. Llavors, per exemple, si quan és un gol i l'assistent ho té molt clar, llavors diem gol, gol, gol i correm 25-30 metres al llarg de la línia de banda en direcció al centre del camp. En canvi, quan estem en una categoria en què no disposem d'equip intercomunicador, el que fem és, quan veiem que la bola ha entrat, aixequem la bandera i llavors busquem a l'àrbitre per mirar-nos, per veure que hi hagi una comunicació visual. Una vegada ell ens ha vist i pita, llavors baixem la bandera i correm al llarg de la línia de banda, com hem fet abans, els 25-30 metres. Si la pilota no entrés i l'àrbitre tingués certs dubtes i ens mirés, si estem segurs que la pilota no ha entrat, llavors podem fer una petita senyal amb la mà, ben breu, entre nosaltres dos, perquè sapiguem això, que la pilota no ha entrat. L'altre tòpic que estem comentant són quan hi ha una falta que és fora de l'àrea o dins de l'àrea, per tant és penal. Llavors, són jugades molt importants i que poden determinar el resultat d'un partit i la comunicació entre l'equip arbitral ha de ser fluida i ràpida. Com hem comentat abans, hem de diferenciar quan l'equip arbitral té un equip intercomunicador i de quan no el té. En el primer cas, quan l'equip arbitral el té, el que fem és parlar molt. Si veiem que la pilota, si la falta ha ocorregut fora de l'àrea, li diem ràpid, falta, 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 fora, fora, fora de l'àrea. Llavors, ràpidament, podem arribar a la resolució del problema. Si aquesta jugada passa a dintre de l'àrea, li direm el mateix, penal, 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 quan l'àrbitre xiuli, anirem corrent fins al córner i ens anirem a col·locar a la nostra posició, que és la intersecció de la línia de l'àrea amb la línia de meta. Per altra banda, si l'equip arbitral no disposa d'intercomunicador, el que faríem seria que hi hagi molta, molta comunicació visual quan passa la jugada. I, a banda d'això, si la jugada és molt propera a l'assistent, aixecar la bandera, fer una ajuda amb la bandera. Com ho faríem, això? La jugada passa molt a prop nostre, entre l'àrea molt a prop nostre. Aixequem la bandera, si és fora l'àrea, marquem la direcció en la que es jugarà estirar aquesta falta i, si és penal, el que farem és aixecar la bandera i una vegada l'àrbitre xiuli, anirem corrent cap al córner. D'aquesta manera li estem indicant a l'àrbitre que la jugada és penal.